I ara les propostes en viu i en directe també des de la sintonia del Rejo Blues, la música que ens arriba amb aquest Mojo Cristiano Guerra Band, directament des de Rio de Janeiro, des del Brasil, les seves propostes rima de blues i de blues rock. Directament des del Brasil, aquí en el Rejo Blues, Cristiano Guerra Band. És un trio de blues i blues rock amb versions i també amb temes propis. L'hem escoltat amb aquesta peça anomenada Fàcer o Que Gota. Un músic que bé, ja fa força anys que corre pel món del blues en el Brasil, dins l'escena musical d'aquell país, per diferents festivals i també per clubs, i ens presenta ara aquest seu nou àlbum anomenat Mojo. L'escoltem novament amb un altre tema, 3 de Mana. We'll be right back.
São três da manhã e você resolve me ligar. Diz que sente minha falta e não vê a hora de voltar. Três da manhã, ah, você é muito engraçada. Me deixou na mão, sozinho eu e o coração. Levei um tempo pra redescobrir quem eu era. Foi um tempo difícil, meu irmão. Déu-n'hi-do, així de potent i contundent sona el blues rock de Cristiano Guerra Band amb aquest mojo, aquest seu nou treball discogràfic que avui us presento aquí en el Enrejo Blues a Ràdio Vilafant FM i que bé, ens l'ha fet arribar ell personalment i és una de les propostes més en aquesta edició del programa. Un altre dels temes encara, el tercer per tancar la presentació de Cristiano Guerra des del Brasil, aquest Felicidade. Você não quer. Pra mim você não tem nenhum segredo. O corpo pega fogo com o toque dos seus dedos. Eu acho um barato você disfarçando os seus segredos. E no final das contas, todos os medos se transformam em beijos. Felicidade.
não quer. Pra mim você não tem nenhum segredo. O corpo pega fogo com o toque dos seus dedos. Eu acho um barato você disfarçando os seus segredos. E no final das contas, todos os medos se transformam em beijos. Felicidade. É ter você aqui, aqui. You have every week the best international blues in Red Hot Blues Radio Show. You can listen to the podcast and read all programs in vanderblues.blogspot.com. Red Hot Blues is also in the social networks. You will find us on Facebook and Twitter. If you want to contact the program, there is email redhotblues@hotmail.com. Red Hot Blues presented by Giuseppe Armada.